Bon dia de nou, aquí reprenem primera columna en directe des de les 10:30 del matí. Avui són al nostre plató els representants de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre, els senyors Ramon Bel i Guillem Argelic. Molt bon dia de nou i benvinguts. Bon dia. Bon dia. En primer lloc, us preguntaré què és l'Assemblea Nacional Catalana i quin és el seu objectiu. Qui m'ho pot explicar? Bueno, qualsevol dels dos. L'Assemblea Nacional Catalana, com el seu nom indica, és una assemblea, és a nivell de país, és a nivell nacional, de Catalunya. És una assemblea a les Terres de l'Ebre, naix el dia 17 de desembre, se constitueix el dia 17 de desembre després de moltes reunions. No obstant, des de l'Assemblea Nacional s'està treballant ja des del 2006 i és una assemblea completament transversal per aglutinar gent per sumar-nos per aconseguir l'estat propi i entre tots arribar a un fi comú, que és aconseguir l'estat propi i aconseguir realitzar un referèndum, preguntar al poble què vol i sobre aquest referèndum, sobre aquest resultat, portar-ho a les Corts. Senyor Argelic, deia el senyor Bel que és una assemblea, és una espècie de coordinadora transversal. Això vol dir que no hi ha explícitament un partit al darrere, sinó que hi ha gent de molts partits polítics? Exacte, no hi pot, o sigui, com diu la diferència, l'Assemblea Nacional Catalana intenta recollir l'esperit una mica de l'Assemblea de Catalunya, que enguany va fer els 40 anys. A diferència d'aquella assemblea que era representada per partits polítics, ara la representació és a nivell de persones. Per tant, els partits polítics no tenen res a dir en aquesta assemblea, sinó que és la gent que pot estar a entitats, que pot estar a partits, que pot no haver participat ni en cap entitat ni en cap partit i que per tant a títol individual s'uneix a la proposta i mira de treballar o col·laborar en l'assemblea. Per tant, no hi pot haver cap partit ni cap entitat que estigui marcant ni directrius ni tempos, etc. Hem comentat que l'Assemblea es va constituir a Terres de l'Ebre el dia 17 de desembre, que és en un acte que es va fer a Xerta. Com està estructurada i per què en el cas de les Terres de l'Ebre s'ha optat per crear una assemblea territorial quan en principi les directrius de l'Assemblea Nacional Catalana és que es creen assemblees locals o fins i tot a barris, no? Evidentment, l'Assemblea Nacional Catalana se té que crear a partir de municipis. Hi ha municipis on ja està constituïda l'assemblea local i fins i tot hi ha assemblees dedicades per exemple, a enginyers, a professors, a periodistes, etc. Se poden crear diferents assemblees. Durant les reunions que vam tenir, vam acordar fer primer que tot l'Assemblea Nacional Catalana Terres de l'Ebre, perquè creiem que, a conseqüència que el territori és tan extens, hi ha tants de quilòmetres de distància, per exemple, entre Flix i Alcanar, o fins i tot entre Alcanar i Tivenys, per exemple, vam creure convenient que era millor, i el temps ens dona la raó ara mateix, crear l'Assemblea Nacional Catalana Terres de l'Ebre, on des d'allí podrien començar a penjar les diferents assemblees locals, cosa que, insistixo, s'està ja creant de diferents municipis. Per exemple, ens acabem de comunicar que aquest cap de setmana passat o aquesta setmana passada ja està constituïda, per exemple, la de la Cala, la gent de l'Ametlla ja està constituïda, la d'Amposta està en procés per la propera setmana i moltíssims altres pobles com a assemblees i també com a municipis, que això sí que ho podríem comentar també, que hi ha molts de municipis que ja s'han associat, agregat a l'Assemblea Nacional Catalana, com Amposta, Tortosa, Miravet, ha entrat aquest cap de setmana, Roquetes, etc. Us volia preguntar, hi ha ajuntaments de Terres de l'Ebre com Tortosa, Amposta, la Ràpita, Alcanar, Deltebre, Arris i Roquetes que ja s'han adherit a l'Associació de Municipis per la Independència. Esperen que més ajuntaments es puguin adherir en els propers dies o setmanes? Gairebé segur, perquè de fet Xerta, que és el lloc on vam fer aquesta primera reunió i el municipi on se van tindre els millors resultats a l'onada de consultes a nivell de Terres de l'Ebre, properament ja ens van dir que ho entrarien al ple i segurament molts altres pobles aniran tirant la iniciativa endavant, pobles que van fer les consultes o pobles que simplement, com Tortosa o Amposta, que el ple municipal ho porta a debat i ho aproven. Com veuen la situació actual de la relació entre l'Estat i Catalunya amb el canvi del govern i l'arribada del PP a la Moncloa? Serà més fàcil o més difícil assolir la independència de Catalunya amb Rajoy com a president d'Espanya?
A veure, aquí parlem a títol personal, perquè evidentment quan muntem l'assemblea i qualsevol persona que es vulgui unir és a títol individual, no és a títol de partit. Personalment penso que no ho tindrem ni millor ni pitjor. O sigui, nosaltres partim, o hem de partir de la decisió, de l'opinió, del vot del poble. El poble ha de votar, és l'objectiu de l'assemblea. L'assemblea té un objectiu marcat, té una ruta de treball feta, amb un únic objectiu, que és fer la pregunta del tema de la independència, i ho hem comentat amb Guillem moltíssimes vegades. O sigui, no és que l'entrada del PP al govern d'Espanya ens ha de dir sí o no. Hi ha unes normes, hi ha unes lleis marcades per la Unió Europea i s'han d'acatar si sempre surt el vot favorable en aquest cas. Com ho veu a nivell també individual, el senyor Argelic? Bueno, jo crec que és indiferent que hi hagi el govern de Mariano Rajoy que el govern de Zapatero per a mostra aquests últims 7 anys. Resulta que en aquesta lògica, teòricament, un partit federal o que sigui federalista com el PSOE hauria d'haver apaivagat aquestes inquietuds d'autodeterminació i independència, i justament en aquests 7 anys el que ha fet és passar a nivell d'enquestes, segons parlaven fa igual 7 anys d'un 15 o un 20% de persones favorables, ara estem parlant d'un 45%. Per tant, és indiferent. L'Estat sempre ha sigut una mateixa estratègia, és un fil conductor que porta ja més que alguns segles ja bastant marcats, com Germà Bel al seu llibre també explica una mica. És una idea clara de l'Estat, no existeix el federalisme a l'Estat, si va existir en algun moment se va acabar, i per tant la via és clara, les cartes estan sobre la taula i per tant és simplement de dir quines cartes volem jugar nosaltres des del Principat i per extensió als països catalans. El full de ruta de l'Assemblea Nacional Catalana advertís que la crisi econòmica i financera farà encara més evident la diferència de tracte del govern de l'Estat amb Catalunya en comparació amb altres territoris de l'Estat. De fet, el govern català podríem dir que es troba pràcticament en suspensió de pagaments o en fallida. La solució passa per aconseguir un concert econòmic, un pacte fiscal? Jo parteixo de la base que la solució parteix per la independència. O sigui, parteix per poder-nos nosaltres ja disposar dels nostres recursos propis, de la nostra riquesa, i distribuir-ho dintre del nostre país propi. Este cap de setmana, per exemple, el president de l'Assemblea Nacional Catalana, l'alcalde de Vic, d'Unió Democràtica, Vila de Badal, deia això. O sigui, la nostra idea no és aconseguir un pacte fiscal, és aconseguir la independència i a partir d'aquesta independència, evidentment, distribuir les nostres riqueses, distribuir els nostres diners, que de ben segur que no estaríem en la situació que ens trobem ara. De fet, el senyor Vila de Badal, en aquesta entrevista que es publicava aquest cap de setmana, crec que a l'Europa Press, deia que albira la independència en 2 o 3 anys. Sí. Creu que també que està tan propera la independència de Catalunya, la independència política? La veritat és que no tenim cap bola, ni crec que cap bola màgica, ni crec que cap estat hagi tingut, o cap líder o estadista mundial hagi posat al punt de mira tal dia o tal any serà el dia en què se proclamarà la independència del nostre país. Jo crec que mai a la història ha passat, la independència o el treball és anar-ho provant, com deia Ramon. Això és la continuació d'un cicle que va començar el 2006 i pot ser molt abans, però així com a treball de gent en una mateixa constància pot ser començar el 2006, i per tant jo crec que dir d'aquí 2 anys, d'aquí 3, és una mica agosarat. Si passa, tant de bo, ara el que hem de treballar és per acumular forces. O sigui, hem d'acumular forces, acumular gent que vulgui treballar, que vulgui col·laborar per la independència de l'Estat, per a crear el nostre propi estat. I com serà demà, el full de ruta, per exemple, de l'Assemblea Nacional és un, i els aconteixements varien molt, el context és totalment canviant, com dèiem abans, ningú es pensava fa
5 anys que podríem estar avui sentats aquí i dir, mira, una altra enquesta del CEO, del CIS o de qui siga, i ens continua marcant això, esta predisposició de la població de Catalunya a la independència. Per tant, tant de bo sigui d'aquí 2 anys o 3, però el que hem de fer és treballar i treballar. Amb la nova llei de consultes, creuen possible la celebració d'un referèndum sobre la independència almenys abans de les eleccions catalanes del 2014? Sí. No? És l'objectiu. Jo retornant al tema d'abans, el que deia el president de l'Assemblea Nacional Catalana, de 2 o 3 anys aconseguir la independència, evidentment és el nostre full de ruta. Evidentment és el que diu Guillem, no tenim una bola per a poder dir-ho, però clar, ens hem de marcar un full de ruta que és aquest, no? És a partir del 2013 fer el referèndum, intentar fer el referèndum el dia 11 de setembre, i en un any, per això el senyor Vila de Badal se marca aquest procés de 3-4 anys, presentar al Parlament, al Congrés, la resposta i intentar aconseguir la independència. Pel que comentaves de la nova llei de... El nostre objectiu és un, i és treballar independentment i treballar com a assemblea. I llavors hem d'anar de cara, hem d'anar a treballar, hem d'anar de cara a barraca, com se diu aquí, i hem d'anar a aconseguir que el dia 11 de setembre del 2013 poguéssim treure la màxima gent al carrer a votar la pregunta de sí o no. Ens queda apenas un minut de programa. Després de la independència, quina hauria de ser la relació de Catalunya amb Espanya? No sé si això ho té previst l'Assemblea Nacional Catalana. L'Assemblea jo crec que no ho té previst, ni crec que ho tinga previst ningú, però hauria de ser la mateixa relació que pugui tenir Portugal en l'estat espanyol o França en l'estat espanyol. Vull dir, tothom té familiars, tothom té amics, no és una qüestió d'odis, sinó és una qüestió de sentiment. Jo estic aquí, tu allà, ens abracem, tranquil, i ja està. Hauríem de ser veïns, simplement, és així de senzill. Abans d'acabar sí que ens agradaria comentar un acte central que realitzarem el dia 28 de gener a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. En aquell acte invitarem evidentment a tots els alcaldes de totes les ciutats adherides i a tots els alcaldes en general de les Terres de l'Ebre. Durant l'acte també tindrem la presència de Ferran Bel, alcalde de Tortosa. Ell és vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana. D'esta manera també volem una miqueteta ensenyar les cartes de que això és una cosa transversal totalment, de que aquí hi ha partits, hi ha gent des de Convergència fins a Unió, per Esquerra, Iniciativa, independentistes, nacionalistes, etc. És una cosa. És el dia 28 de gener, és dissabte, a les 12 del migdia. Molt bé. Doncs queda dit, senyors Ramon Bel i Guillem Argelic, moltes gràcies per ser avui en directe al plató de Primera Columna i fins una altra. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies a tu.